soc Cinta Arassa, escric des que tenia 11 anys i mai no ho he deixat de fer. Vaig començar escrivint deures per l'escola, escrivint un poema, escrivint un conte i me'n vaig adonar, quan acabava els deures, que tenia moltes ganes de continuar escrivint. I després vaig continuar amb un diari i des de llavors mai he deixat d'escriure i d'inventar històries. Avui vinc a parlar-vos de la missió Trobairits. La missió Trobairits és un llibre molt especial per a mi. Va començar quan un dia me van donar en adopció un cadell de gat que tenia 6 mesos i li vaig posar de nom Trobairits en honor a les Trobairits. I a partir d'aquell moment a casa meva van començar a passar coses molt estranyes. En sé que apareixien textos al meu ordinador que jo no recordava haver escrit, s'enviaven correus que jo no recordava haver enviat i me'n vaig adonar que una gata que es diu Trobairits segurament tenia una història per explicar i conjuntament la meva gata i jo hem explicat la missió Trobairits. Crec que és essencial. Crec que no aconseguirem una societat igualitària fins que tota la societat n'estigui convençuda i començar a parlar-ne quan són petits, quan les persones són petites, és essencial i és la manera de que les persones adultes creguen realment en la igualtat. És un llibre que s'ha explicat en perspectiva històrica, parla del nostre passat medieval, però clar, és un llibre que va començar a ser escrit per un cadell de gat de 6 mesos, llavors evidentment parla també de moltes aventures, de moltes tropelleries, de coses que passen sense que els adults ho sàpiguen i no ho han de saber i evidentment la part històrica serveix com a rerefons, però entremig passen coses fascinants. Les Trobairits eren les dones que a l'edat mitjana escrivien poesia. Eren dones nobles perquè a aquella època, si no eres noble, segurament no sabies ni llegir ni escriure per la situació que hi havia a la societat. I si bé els trobadors, que eren els homes que escrivien poesia en aquella època, són molt coneguts arreu, les Trobairits, que eren les dones que escrivien aquell tipus de poesia, no les coneix ningú. I la meva gata i jo vam decidir que això no podia ser i vam tramar conjuntament la missió Trobairits per donar a conèixer l'obra de les Trobairits. És un llibre sobre poesia perquè les Trobairits escrivien poesia i perquè la poesia és un gènere literari que està als orígens de la major part de literatures del món, també la nostra. En aquella època era molt de transmissió oral i va de la mà de la música. I llavors per això està tan a l'origen de les literatures. I a més he intentat, la meva gata i jo, que no s'enfade, la meva gata i jo hem intentat escriure el tipus de poesies que haguéssim pogut escriure les Trobairits, però pensant en un públic infantil, intentant transmetre l'esperit de la poesia de les Trobairits adaptant-lo al segle XXI i per a xiquetes i xiquets. És bastant conscient, crec que tenim una llengua molt rica i que continua sent-ho, però el dia a dia, la col·loquialitat de la llengua que es parla, sobretot a les ciutats, s'està perdent. I vaig a les escoles i moltes vegades fent servir paraules o lèxic o frases fetes que per a mi són molt habituals, molts nens i nenes me diuen que no saben què volen dir. I sí que és un ús conscient de la riquesa lèxica de la nostra llengua. Sí, està una mica... El pes de l'humor és important per al llibre perquè és un llibre infantil. Jo també quan escric molt poques vegades planifico moltes coses, escric molt per intuïció. I com comentava abans, és un llibre que vaig començar de la mà de la meva gata quan era un cadell. Llavors, evidentment, hi ha d'haver humor. I evidentment, qui ha conviscut en gats o qui ha estat involucrat en la missió Trobairits sabrà perfectament que no és que humanitzi els gats, és que els gats tenen un comportament molt humà, si no, no s'entendria la missió Trobairits.
I tant, continua molt vigent i a més crec que hi ha molts gats i moltes gates ajudant a moltes escriptores a donar a conèixer la seva obra, que encara és molt necessari en molts països. I d'això en tinc proves. Toca el tema de la importància de la cultura, la importància dels orígens de la cultura, de saber qui som i d'on venim per a poder obrir-nos al món des de la nostra originalitat. Toca el tema del treball en equip, toca el tema de la por també, perquè qualsevol missió té un punt de por, té un punt de risc i alhora poder superar la por i poder superar el risc és essencial per a aconseguir qualsevol objectiu. I toca el tema de la història, una altra vegada, no? El retorn als orígens per a poder saber qui som. Va ser fascinant. Al principi, quan jo sabia que em publicaria en Missió Trobairits, tenia molts dubtes sobre com havien de ser les il·lustracions, perquè en algunes vegades quan parlem o quan tenim referents medievals tenim una influència potser una mica desmesurada d'una edat mitjana edulcorada, quasi com amb moltes influències de Disney, i no ho volia. I quan l'Ignasi Blanc va acceptar el repte i va acceptar unir-se a la Missió Trobairits, vaig estar molt tranquil·la, perquè no sabia quina forma tindrien les Trobairits, com les dibuixaria, però sabia segur que m'agradarien molt. Hi ha una anècdota que sempre ens agrada recordar, que pel que sabem, a l'edat mitjana, en l'època contemporània de les Trobairits, sí que es dibuixaven les Trobairits, es dibuixaven com a dones cultes, com a dones escriptores. Després van haver molts anys que no es dibuixaven perquè es considerava que no valia la pena, i al segle XVII van tornar-se a dibuixar miniatures de les Trobairits i les dibuixaven com a dones sense cap mena de cultura, sense cap mena d'interès, i tenim la sensació que no s'havien tornat a il·lustrar les Trobairits fins que l'Ignasi ho va fer amb la Missió Trobairits i les va tornar a dibuixar com a dones intel·lectuals, escriptores, i sempre ho expliquem, que ens agrada pensar que és un rescabalament de la figura de les Trobairits, també la forma com ell les ha il·lustrat. Mai penso si els llibres que escric s'arribaran a traduir, perquè escrivint en català és sempre molt complicat, però en aquest llibre, quan escrivia Missió Trobairits, sí que em rondava la idea o el somni que es traduís a l'occità, a l'aranès, perquè era la llengua dels Trobairits, l'obra de les quals ha arribat al nostre dia. Jo estic segura que hi havia Trobairits catalanes, que hi havia Trobairits galaico-portugueses, però l'obra que ens ha arribat de les Trobairits ens ha arribat en occità, i em feia moltíssima il·lusió que es traduís el llibre a la llengua de les Trobairits. Com us he comentat, Missió Trobairits és un llibre d'una missió, d'una aventura, que no he escrit sola, que he escrit amb l'ajuda inestimable de la meva gata Trobairits i que us aportarà moltíssimes sorpreses. Jo us animaria molt a llegir-lo i sobretot sabent que la protagonista autèntica existeix de veritat.